enmig de la Granada, gairebé a peu de carrer. Aquí és on tenen l'hort en Jordi i la Gemma. Des de fa un any venen un cop a la setmana, com a mínim, a cuidar l'hort que comparteixen amb una altra hortelà de Cardedeu. Estàvem intentant trobar algun tros de parcel·la per poder fer el nostre hort i, bueno, és va ser quan vam conèixer el Josep Pou, que és l'amo d'aquestes terres, i, bueno, i arran d'això, doncs ara fa un any ens estem ajudant a cultivar i la veritat és que és algo que volíem conèixer. La part de la dreta és la que conrea en Josep Pou i la part esquerra la d'en Jordi i la Gemma. El conreu tradicional al costat de l'ecològic, dues maneres de fer ben diferents que s'han unit en un mateix espai. El seu sistema de fer amb el meu és molt diferent, perquè clar, jo estic acostumat amb els fems, l'amoniac, el 15-15, i en canvi ells això no toquen res. Ells això no toquen res, ells que sí, ecologista. Jo no, ara comprenc que amb la seva joventut i els ganes que tenen de tirar endavant això, jo els hi reconec que, en fi, tenen hort molts anys, perquè mentre jo visqui ja poden fer-ho. Jo tinc un tros, ells tenen un altre i endavant. Cultiven gairebé les mateixes hortalisses, cols, bròquils, porros, cebes, enciams, però cada part és un món diferent a l'altre. Pues aquestes són les seves bledes, que han crescut fantàsticament, i les nostres, que porten un mes així, que no han crescut. És un curiós de... Ells tres representen la situació actual, la dels mètodes tradicionals i la de les tendències ecologistes, però també són la prova de que uns i altres poden anar agafats de la mà.